Vocabulari en català del poble. Benvinguts a aquest vídeo sobre el vocabulari del poble en català. En aquesta sessió, explorarem les paraules i frases relacionades amb la vida quotidiana d'una comunitat. Des de la descripció del paisatge fins a les activitats diàries dels seus habitants, veurem com el català descriu la vida en un poble. Així doncs, estigueu atents i prepareu-vos per aprendre nou vocabulari en aquesta sessió sobre el poble en català. El poble, els habitants, el carrer, la plaça, el mercat, l'església, l'Ajuntament, la piscina, el centre cívic, la botiga, la cafeteria, el bar, la casa pairal, l'estació de tren, el poliesportiu, la farmàcia, el teatre, la llar d'infants.